2013. La crisi capitalista no s'atura i els joves ens neguem a pagar-ne les conseqüències. Encadenats a un deute que no hem provocat, observem com els polítics corruptes surten impunes dels jutjats, com els banquers cobren milions d'euros del poble mentre fan fora la gent de les seves cases, com els empresaris es carreguen els drets laborals que tant va costar aconseguir. A més, vivim en un estat policial de repressió organitzada i assistim a un desballestament fulminant de l'estat del benestar i els seus pilars bàsics, educació i sanitat, amb retallades i privatitzacions generalitzades. I tot això orquestrat per una dreta neoliberal que des de la Unió Europea va marcant les directrius econòmiques i socials que ens exclouen, dia a dia, d'aquella societat lliure, justa, pròspera i democràtica que havíem somiat. El que volem pel dia de demà és treballar sense ser explotats, estudiar sense ser mercantilitzats, participar de les decisions polítiques de forma directa, expressar la nostra opinió sense ser perseguits, disfrutar d'uns serveis públics de qualitat oberts a tothom, viure en un habitatge digne, fer vida i cultura als carrers sense ser perseguits. Però davant de l'estafa actual, què fem de braços plegats mentre passa la tempesta? Creiem que així canviarà alguna cosa? Sí. La revolució comença en un mateix, però sense cada una de nosaltres, unides, alegres i combatives, no hi ha revolució que valgui. Des d'arran del Poblenou i la Toma fem una crida a les joves del barri a sortir al carrer el proper 1 de maig, Dia Internacional dels Treballadors, i començar a demostrar que no som subjectes passius que restaran en silenci mentre ens disparen des de dalt. Assenyalarem els culpables d'aquesta dictadura del capital. Les èlits econòmiques, els bancs i multinacionals, la patronal, la dreta pactista encarnada per CiU a Catalunya, el PP a l'Estat i Merkel a la Unió Europea. Tots ells es riuen, dia sí, dia també, a la cara de les joves treballadores que lluitem per un futur més digne. No és crisi, és capitalisme. Vine el dia 1 de maig a les 4:30 puntual a la rotonda del Casino de la Rambla.